Estic farta de la teva covardia. Que prefereixis parlar amb ella i arreglar el que està trencat i perdre'm a mi, en canvi, perquè els teus amics abusen de tu com volen. Ets tan pàmfil que ni t'assabentes de les seves traces i les seves males arts, de la seva toxicitat i els seus mals modals. I és que a sobre va ser un gilipolles. Deixem-me davant d'ells com la merda, dirà-me'ls a sobre perquè em trenquessin l'ànima. Molt de temps vas perdre, encara que això no t'importa, suposo, perquè no mous un puto dit per tornar a mi i disculpar-te. Per què jo no et vaig valer la pena? Per què et vas comportar tan merda? Per què, si estaves trist, no m'ho vas dir? Per què vas deixar que el teu orgull et mengés? Per què a ella li dones tot i a mi no em dones res? Per què m'has de castigar així, si jo t'he demostrat que estic a la teva espera? Ja sé que et serà igual, que vas preferir tenir intimitat amb ella, però digue'm, no hauria estat més natural fluir i haver-nos estimat sense urgència? El dia que la teva xicota et fiqui banyes, o pel teu abandó et vulgui deixar, recorda que vas ferir la que et va estimar d'una manera que no tornaràs a trobar mai.